Doncs jo em dic Lícia Andrés Palacios i aquesta és una sèrie d'autoretrats que he titulat Maternar. És un projecte molt personal que va sortir fruit d'una assignatura del postgrau de Comunicació i Gènere de la Universitat Autònoma que he cursat aquest any i el que volia una mica era captar tots els canvis que he experimentat en aquesta primera maternitat. Quan et quedes embarassada, a l'entorn es genera molta expectativa i molta eufòria i moltes ganes de retratar-te, però hi ha moltes coses que només sents i veus tu. Va ser un intent de fer-me autoretrats per intentar mostrar el que jo veia i potser una part no tan idíl·lica o més de descoberta de coses com la dificultat que tens per aixecar-te o tallar-te les ungles dels peus o la complicitat que es genera, en aquest cas amb la meva gossa Lola, o com els equilibris dins de la parella, tot i que no hagi arribat el nadó, s'han de recol·locar perquè tu necessites ajuda i l'altre té un paper que també ha d'aprendre a interpretar i que a vegades no és molt clar. I m'ho vaig passar molt bé fent-los perquè els vaig fer sola a casa durant diversos matins durant el 8è mes d'embaràs i era un repte tècnic també perquè necessitava estar davant i darrere de la càmera i no estava molt àgil per fer tanta maniobra, però aquest és una mica el resultat i molt contenta de compartir-lo amb el barri.